Si demà la Terra es tornés inhabitable, hi ha un ésser que probablement continuaria aquí quan gairebé tota la resta hagués desaparegut. No arriba ni a 1 mil·límetre. Sembla un petit peluix microscòpic amb 8 potes maldastres i es diu tardígrad, també conegut com a os d'aigua. Però darrere del seu aspecte gairebé adorable s'amaga un dels organismes més resistents que s'han descobert mai. Pot sobreviure a temperatures properes al zero absolut i també a més de 150 graus, suportar pressions enormes i nivells de radiació que destruirien l'ADN humà en segons. Fins i tot ha viatjat a l'espai i alguns exemplars han resistit el buit i la radiació solar directa. El seu secret és un mecanisme anomenat criptobiosi. Quan l'entorn es torna extrem expulsa gairebé tota l'aigua del seu cos. S'encongeix, redueix el metabolisme fins a gairebé aturar-lo i entra en un estat suspès en què pot romandre durant anys o dècades. I quan torna l'aigua simplement es reactiva i continua la seva vida com si res hagués passat. Viu en molses, liquens, muntanyes, oceans i pràcticament a qualsevol racó humit del planeta. No és invencible, però redefineix els límits del que entenem per vida. Diminut, silenciós i gairebé invisible. El tardígrad demostra que la força real no sempre depèn de la mida sinó de la capacitat de resistir allò que sembla impossible.